Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Paella congelar, falleres de cartró, aularara de cremar, gomina i processó. Saluda el senyoret, escola de retorns, el sant a passejar, un beso y una flor, nos vamos a forrar, un fin d'envenidor. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts, illencs i illenques. Web, què passa? Mira, així estem, avui en retorn i tot. Pues ens hem així fora a fer el programa de l'illa anexa. En este cas anem d'una illa a un oasi. I estem a Oasis Gaming, el nou centre gaming del centre comercial de la Marina Finestrat, del nostre amic i reconegut Jaume Elvado, Bruce Jous, que de seguida estarà amb nosaltres i l'anem a tindre per així. Vosaltres què tal? Com esteu? Nosaltres és un programa més que mai una botgeria, més que mai un locurete, que podríem dir, i més que mai sorpreses, No vos esperàveu que l'illa anexa anava a eixir fora de casa, però sí, principalment tenint en compte que un col·laborador va mudar-se així al costat de la ràdio, doncs no podíem fer una altra cosa, la veritat. I és el que hem fet, ens hem vingut fins ací i mira, si ens estàs escoltant per la ràdio, n'hi ha... Ens va saludar Ramon. Lo seu seria que vinguera primer Jaume, però no passa res, com que has vingut i t'has aprovat. Com has vingut? Més o menys, 50-50. La pantalla eixa eres tu. Vine així. Ramon Soriano, president de Jovenpa, què tal, com estàs? Molt bé, encantat d'estar així una altra vegada amb tu. Tu no saps molt bé, espera, col·loca't així. Tu, el rollo del programa, no saps molt bé de què va, no? El de que parlem en valencià. Pues no, la veritat és que no... Mai me l'has explicat. Bueno, tampoc és qüestió de... Tampoc fa falta explicar... Sí, no, i amagar la mà. Què te pareix el centre gaming de Oasis Gaming, en el centre comercial de la Marina, la planta baixa? Em pareix algo espectacular i una iniciativa molt, molt bona, perquè més enllà de que duga la paraula gaming, es tracta de tratar de traslladar què és este sector, tota la inversió que està fent, tot el creixement que està tenint i des d'un punt de vista més tècnic i operatiu de tratar de desmitificar aquesta antisocialització dels jugadors de ports electrònics, perquè quizás antigament, quan no estava l'internet i demés, sí que podia ser així, però ara hi ha una socialització molt elevada, inclús més que a vegades puguem tindre en la nostra vida personal, no? Com a empresari, tu no creus que van a pagar una barbaritat de llum en totes les teles enceses i tal? O sigui, de llum se'ls ha anat una miqueta a la pilota o què? M'has fet una bona pregunta, perquè damunt jo comercialitzo llum, què vaig a dir-te? Però vaig a dir-te que sí, que el que tenen que fer és vindre en mi i pagaran menys. Bueno, Ramon Soriano. Ara fora broma, sí, a veure, tindrà un cost de llum, però imagina que ells com a professionals ja ho hauran tingut clar, ho hauran comptabilitzat i ho tindran incluït en els costos unitaris del negoci. Així que només desitjar-li majors dels èxits i a pesar de que gastem molta llum, que tinguem molts clients i que ingressen molt, que és el que importa, no? Claro, no, home, bueno, tenint en compte si ens toca una part a nosaltres, clar. Home, clar, evidentment. Home, no, jo parlo de ràdio, no d'una altra forma. Tu estàs propet, sí, jo puc passar-me de vez en quan, sempre podem vindre a posar la mà, a veure si cau algo. No, jo el que vindré segurament serà jugar. Bueno, pues avisa-me fent 2 partides. Ramon Soriano és gamer, però a què nivell de gamer és? Jo principiant, però bueno, jugava a la universitat. Ara ja per desgràcia no n'hi ha temps per jugar, però bueno, estàs com anar en bici, uno no s'olvida. Això és de veres, Ramon Soriano, president de Jovenpa, moltíssimes gràcies per haver estat així a l'illa anexa especial. Res, gràcies a tu i ara aprofito per despedir-me teua, que era el que venia antes de que m'enganxares així en directe. A la càmera, que això és ràdio del segle XXI. Venia a despedir-me d'ell i m'ha enganxat, però bueno, res, un plaer participar en el programa. Ahí està, el president de Jovenpa. I com te poden trobar per si dona promoció? Ens poden trobar en les xarxes de Jovenpa Marina Baixa, tant per Instagram com Facebook, en la pàgina web jovenpamarinabaixa.com, ahí també estan les dates de contacte, en l'email i en el número de telèfon de la nostra coordinadora general, que és Marta Alfonso, i convidem a tots, a qualsevol oient que... A sopar? A sopar i a lo que faci falta, però també a interessar-se de què fem i de més, i que estarem encantats de recibir-los.
Perfecte, molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a Ahí vostè, estem. cavaller. Ahí estava, Ramon Soriano parlant. Anem a veure si podem casar un moment a... Home, clar, si no, va ser un altre. A un dels artífers i col·laborador d'este programa, que l'anem a tindre per així. Don Jaume Albado, Bruce Jones. Muy buenas. Ja està, claro, ve la seva faceta de... Bueno, saps? Estàs veient ahir que està prou bé il·luminat. La veritat que no ho veig si està il·luminat o no, però... No, moltes gràcies per estar així en la inauguració. Tenim molt de nervis d'obrir la persiana, la veritat, estàvem molt nerviosos, però bueno, crec que la gent ha tingut bona acollida, crec que hem ensenyat que són els eSports a lo gran i més d'un ha sentit, uau, perquè no sabien el que era eSports, no és un home jugant. Ahir van tindre en el programa, te ho he passat este matí, a un xique que es va passar per el programa i va dir en plan rollo... quiero ser streamer. Deia que Ibai no l'agradava molt, que Ibai no era molt fan d'Ibai, però que volia ser streamer. És que teniu ahí... Teniu una legió de nanos. No són els nanos, o sea, és que mos estem mirant que l'altre dia, sense anar més junt, que estem en el centre comercial, estàvem en el Häagen-Dazs i estàvem parlant entre nosaltres de pujar de rango, de Valorant, no sé què, i un xic de uns 30 y pico estaba al costat y de repente, perdonad que me meta, pero ¿cómo puedo subir de oro? Claro. N'hi ha molt de gamer amagat que jo crec que estava a trobar un espai per a ells, tant per a xocotets com per a grans. Després també m'agradaria subratllar una cosa. Saps que ara mateixa, mira, se va a Güences de G-Best, m'agradaria saber una cosa. Vosaltres sou conscient de la quantitat de pressupost que aneu a utilitzar en llum? Perquè això o sea, teniu... Quantes teles teniu? Això és un desfase de llum, o sea, ara que una barbaritat aneu a pagar. Exactament, tenim 20 puestos, o sea, tant entre consoles i ordenadors tenim... Bueno, ara mateix teneu, perquè hem furtat uno per a fer el programa. No passa res, però tenim 20, per tant, això signifiquen 20 teles o monitors, però no passa res, o sea, de veritat que sí que ho hem pensat, el tema de llum, tot és prou eco, inclús més que la il·luminació de tendes, normalment, i la il·luminació que tenim interna és tot LED de baix consum i en estètica gamer. Entonces, en veritat, és un poc compensat, que sí, que n'hi ha prou equips. O sea, Iberroba ha d'estar tranquil, no? Sí, ha d'estar molt tranquil perquè més val que no caiga la llum. Recordeu que podeu patrocinar el programa 683 40 78 98, 683 40 78 98. Per ahí podeu, si voleu patrocinar el programa, Iberdrola, en aquest cas, o qui siga, pues no n'hi ha problema. Jaume, te deixem. No sé si després te retem alguna partida d'alguna cosa. Com has dit, Eco, suposa... Bueno, l'altra opció seria, entenc, que tindre una persona en una bicicleta ahí pegant voltes per a donar... La tenim ahí dins, però no es veu. Després, el que sobre del catering li ho tirem i ja està demà. Saps que este programa està eixint o eixirà en aquest cas a través de Radio Sol Albal en València, ara mateixa. Qüestiones... Estem. I estem parlant també, segur, ja ens han confirmat des de Radio Canals, també. O sigui que ahir la xarxa d'emissores a full forever. Aleshores, a la població de la Comunitat Valenciana en general, t'està escoltant la Comunitat Valenciana sencera, anem a pujar-nos una miqueta. Què has de dir-los? Pues tinc que dir-los que tenen que disfrutar d'estos jocs, ja siga així o siga en els que es pillen més prop, però trencar l'estigma dels videojocs, de la competició, de eSports, a algo natural i algo... No, ja no és futur, és present, crec que és lo millor que poden fer. Entonces, si arribem a tots aquests jocs, que millor que es llancen als eSports i sobretot a soltar-se, perquè molta gent juga en la intimitat, com si estiguera mal vist que ho sàpiguen els demés. No, disfruteu-ho, que nosaltres hem muntat un local de 200 metres perquè la gent disfrute. Està xulo, Ha quedat guai. La gent que estiga a través del podcast o de la ràdio, els animem a que ho escolten, perquè, bueno, a que ho vegin, perquè està xulo, està guai això, I 3 o 4 cosetes així, pam, i s'ha quedat una maneta de pintura, un quadre... El quadre eixe de qui és? El quadre eixe és de... Ara després l'ensenyem, Ara després, espera. Vaig a fer també de càmera. Allà ho tenim, perfecte. El quadre eixe és d'una pintora que, a més, per a que ho sàpigues, està a la venda. O sigui, la gent pot comprar... Com li diuen?
Li diuen Carmen. No, dic quan costa. O sea, Són 300 euros, no és molt car, Pel tamany que és, i és lienzo, etcètera, etcètera. tu no te... Si ho fas imprès en una imprenta que és copiat i tal, et costa quasi 200, o sigui que... Tu no te preocupes que això ho pague jo. O sea, Perfecte. I d'ací poquet tindrem més. Este sí. és Arcane, de la sèrie Arcane de League of Legends, i anem a tindre de Valorant, anem a tindre molts més. bueno, pues mira, una cosa més que sabem. No només n'hi ha esports i ordinadors i tal, sinó que també art podríem dir. Posa't ahí. Moltíssimes gràcies, Jaume Albado. Ara anem a demanar, a veure si pots... Vinga, Noel? Sí, si pots casar al portaveu, no? Perquè ha sigut ell que ha obert ahir el... Sí, perquè si no el força no parla. Entonces, jo no anava a parlar, de veritat. No anava a parlar, però al final m'ha Ho tocat. has dit en la presentació, però que no voy a parlar, queda't ahí més... Si has parlat. Ja, però tu saps que a mi no em costa res. Tu dona'm un micro. Ara te'l poso. Ara no t'estàs escoltant, voltes els cascos per escoltar-te? Superperdut. Si no m'escoltes, estic superperdut, però no passa res. No tenim música de fons, tu tranquil. El dic que en el nivell d'estrès que porte, tampoc anava a escoltar més. Bueno, Jaume, moltíssimes gràcies, enhorabona i que vagi molt bé. Ahir teníem a Jaume Albado, a Bruce Jones, en la seva activitat com a empresari, en aquest cas, després d'este especial així de l'Illa Anexa. Tenim així a Valentín Finoviedo, gerent de màrqueting. Espera, ara ve Noel, anem a parlar de Noel. Muy buenas. Noel, Dígame. Noel Blue o com vols que te presente? Perquè les xarxes eres Noel Blue. Noel Blue, Morris Blues. Bueno, una cosa a la otra, más o menos, 50-50. Morris mi apellido y Blues es una relación con el blues y el azul de hace muchos años. Quina relació tens? Bueno, tu saps que ara estem fent l'Illa Anexa. O sea, no, esto no es shotcall. Te ho dic per a que sàpigues el rotllo del programa que és. No sé si ho saps o no. Explícamelo. Quina relació psicoafectiva tens en el blau? En el blues. Bueno, El blau també. no anem a dir la col·lectiva de comunicació, perquè si no... No, però n'hi ha que parlar en valencià o... No, com vulguis. Jo parlo en valencià en este programa. És l'únic programa que n'hi ha en valencià la ràdio. Ara, que sàpigues ara mateixa que este programa va eixir a través de Ràdio Sol Albal i a través també de, segurament, de Ràdio Canals. Pues ese problema. I de Nexa. Ja, perfecte. I estem esperant a Ràdio Altea, que encara està ahí, però... Jo puc pegar la gamba en valencià en qualsevol moment. Bueno, lo primero, enhorabuena, Noel, enhorabuena. Muchas gracias. Gracias por venir. Te ha quedado una miqueta Almeida ese, muchas gracias, Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, arte, gaming, o sea, teniu de tot. Què n'hi ha en l'aperitiu també per a completar? El aperitivo la ha traído un catering, porque aquí en esta empresa vamos sobrados, entonces traemos catering, no vamos a hacer bocadillos. Ya has pillado el tono del programa. Ahora sí. Efectivamente. Entonces, bueno, pues hay coca de la de comer, hay curasanes, dulces, un poco de todo. Bueno, en el cas de que vulguem mantenir-nos una miqueta més actius per a continuar jugant a game, G-Best. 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 Tú te tomas uno de esos de G-Best y te vuelves campeón del mundo del LOL. Directamente. Bueno, que estan comentant... Què teniu d'aperitiu? A veure, que jo m'enteré. Es que, si te digo la verdad, no lo he visto. O sea, hemos estado hasta el minuto 93 colocando cosas y han traído el catering, lo han dejado en la mesa y no sabría decirte. Bueno. Dulce y salado, que es lo que suelen poner los catering. Bueno, està bé, Isa. Sí, no sé si hay gominolas, no sé si hay otro tipo de sustancia, pero en principio dulce y salado. Estàvem parlant de la quantitat que teniu 20 puestos per a jugar, 20 staffs. Tu creus que n'hi ha alguno que serà el teu favorit per la posició de l'aire, a lo millor de les corrents? Rotllo, per a que la gent que ens estiga escoltant segurament tinga un nivell de friquisme alt, rollo Sheldon en Big Bang Theory. ¿Sabes un puesto que tú te agrada? No, pues a mí, mira, el que está así en este este me agrada molt. Va a depender seguramente de la posición en la que se encuentre la luna en ese momento. ¿Sabes? O si está en cuarto creciente, cuarto menguante, va a depender mucho de eso. Más que el aire, pues, al final que hay aire acondicionado lo pondremos a lo que lo regula el gobierno para tampoco... M'han dit que la fabricació d'energia és eco, que teniu una persona ahí dins en una bicicleta tirant. Chinos, muchos chinos. Con la bici y hay que ser sostenible.
A Luis Enrique... És sostenible, però internacional. Claro, a Luis Enrique teniu ahí dins, ¿no? O sea, després del Mundial s'ha vingut ahí... Efectivamente, está Luis Enrique y está Ibai también dentro. Bueno, també m'agradaria saber, a banda de tal, treballar en Jaume, què tal ha sigut estos dies? Conta'ns alguna anècdota que vos hagi passat muntant així Oasis Gaming. Recordem, perquè el titular no és primer centre de formació gamer, sí, no, perquè... Suena muy... Como... ¿Quién es el titular? El titular es que no soporto a Jaume. Directamente. El titular es que, yo no sé, me ha engañado y aquí me tiene trabajando 27 horas de 24 y no sé. O sea, esto puede acabar o muy bien o muy mal. O muy bien o muy mal, sí, és una de les opcions. Bueno, al final, qüestió, Noel. Anécdota, ¿sabes com, què te diria jo? Com tu cara me suena, vivècdota, queremos una vivècdota. Què vos ha passat muntant així? Perquè recordem que heu sigut hombres orquestra, ho heu fet tot per a que tot estiga curadíssim. El tema dels cables, jo intentant connectar-me a algun puesto perquè és impossible, està tot mesurat. Todo a medida. La anécdota, pues quizá la más grande para mí es que yo odio hacer estas cosas. O sea, quiero decir, yo en mi casa lo que monta todo es mi mujer. Muebles, electricidad, todo. Yo siempre he sido... Te ha quedado eso, la que monta todo mi mujer, te ha quedado Totalmente, pero que quede guay, que para... No, en plan de la bricomanía en el apartado femenino, es decir, rompiendo roles. Yo hago vídeos. O sea, esta ha sido siempre mi frase, yo hago vídeos. A mí no me pongas tú a conectar un enchufe con no sé qué, a colgar un cuadro, a hacer agujeros en la pared. No, porque te tiro la casa o te tiro el centro. Com a persona que fa vídeos d'il·luminació i de plano, què tal? Com va la cosa? Pues según la inclinación de la pantalla, me parece que está demasiado iluminado. Está sobreexpuesto. Está sobreexpuesto. Això és un problema. Diría que sí, por la posición de la pantalla, que igual es el reflejo, pero igual... Pero oscuro no está, o sea que está... No, oscuro no está porque se nos ve muchísimo. Bueno, es bueno. Siempre es mejor que te vean a que no, claro. Sobre todo si haces vídeo. Si fuera radio, pues dices, bueno. Bueno, es que fem radio, vídeo, no sé què fem, ja no sé ni què fem. Fem coses. No va a hacer cosas en internet. Hay gente que... Creador de contenido. No, hay gente que le ha puesto ahora vídeo a la radio y se está empezando y se piensa que hacen algo nuevo. Eso ya se hacía, que era televisión. ¿Sabes? Pero ahora, pues, no, soy innovador, le pongo vídeo a la radio. Vale, tío, pero es televisión, ¿no? No, o sea, es un mix. No, està perfecte. Bueno, l'anècdota, volem l'anècdota abans de que te'n vagis. Ya te lo he dicho, la anécdota ha sido... Alguna cosa de algún cable que tal, Jaume que s'ha caigut d'una escala, no sé, alguna cosa dices. Es que ya te digo, ha sido tantas cosas que hemos hecho en tan poco tiempo que la anécdota ha sido crear todo de cero. Es que no sabría contarte una gorda... A ver, gorda ahí, pero hablaría muy mal de mí. Bueno, esa es la que volem, la que no es pot contar per la ràdio, Esa sería un poco de cuando yo me he encargado de hacer algo de, oye, tú ponte con esto, por ejemplo, pues cuando lo he hecho yo, a la primera no he ido nunca. Com per exemple... Como por ejemplo conectar un USB a un ordenador, a su conexión de USB, que lo pone en el ordenador, y conectarlo yo y no funcionar. No, hay otra muy buena. Tírali. Otra muy buena. Hay una que es que probamos los ordenadores, la velocidad que nos llegaba de conexión en cada ordenador, y digamos que la fila de Jaume siempre llegaba el triple de velocidad que la mía, habiéndolos configurado igual. Tal cual. A mí me llegan 800. Jaume, me están llegando 150 gigas. Siguiente. A mí me llegan 900. Jaume, a mí me llegan 200, pero configurados de la misma manera, desde la misma fibra, los fantasmas. Increíble. Increíble. O sea, yo decía, no puede ser. ¿Qué hay aquí debajo? Que impide que en mi zona... De hecho, hicimos la prueba, nos cambiamos de sitio y pasó. Que volvía a ir el mío más lento. ¿En serio? No sé si es que la página mía del test de velocidad era otra, o el monitor reconoció mi cara y dijo, a este le voy a trolear y aquí no suben los gigas. Bueno, después del troleo a Maurice Blue,
Ens ha quedat més clar. Noel Morís, moltíssimes gràcies per haver estat així a l'Illa Nexa, el programa de Nexa, que és una bogeria. Ja per a tota la comunitat valenciana, o per a part d'ella, tenint en compte que Albal és el més gran del món, la Marina Baixa també, i a partir d'ara Radio Canals també. Tu vas tirant, no? Anem tirant. Crec que està per ahir per el Barber. Hem de parlar en ell, en el tema de Ràdio Altea. Crec que se n'ha anat. És un home ocupat. Ja l'hem vist que se n'ha anat cap a un altre costat. Però així veig molta gent menjant i poca gent jugant, Es que hoy no se juega. Hoy solo es exhibición. Ya a partir de mañana ya pueden jugar. A partir de mañana, Hostia, pero no hay una demo o de algo. las bicis, mañana salen ahí a jugar. Estás... Dicho esto con todo el cariño y el respeto a la comunidad china, que no se te ofenda a nadie. És gamer. Si hi ha una... Claro, podeu fer això perquè és gamer i els xinos són majoritàriament gamer. Va por eso, sabes que no. O sea, no tots els xinos són gamers, però és una comunitat molt... No, es decir, que aparte son personas. Noel Morís, moltíssimes gràcies per haver passat este ratet amb nosaltres. Ara revisem el tema de que no estiga sobreexposat, el tema de la càmera. Una persona que fa vídeo. Bueno, el sol sí que pica bé, moltíssimes gràcies, Noel. Gracias por invitarme. No, sí, estic en la vostra casa. Yo creo. Claro. Gracias mutuas. Eso. Anem a acabar, com diria Almeida. Muchas gracias. Ahí està. Moltíssimes gràcies a Noel Morís per aquesta entrevista en directe. I no sé si anem a tindre a Valentín Finoviedo, que és el gerent de màrqueting, director de operaciones de Way Media Spain. ¿Sabes que esto es Lilla Nexa? Sí, lo sé, me quedé. Las entrevistas serias ya están fetes. O sea, esto ya es otro rollo. Ya. Esto es el post. Trataré de adaptarme a lo que tú me preguntes. La pregunta es, ¿qué te parece que Josep Pedrerol ahora haya dicho que se va a hacer streamer? Relacionando una... Pedrerol ha dicho que se va a hacer streamer. Pedrerol. Sí. Bueno, lo habrá dicho porque el seleccionador de España también lo dijo. Entonces, claro, tendrá que competir de alguna cosa con Luis Enrique, ¿no? Pedrerol es un gran competidor y, bueno... ¿Competidor de quién? Primero del mismo, creo yo, de su ego. Pero, a ver, yo soy seguidor de Pedrerol y del Chiringuito y de todo lo que hace. No tanto del Twitch y todo eso, porque no está Pedrerol, están los otros chicos que hacen un buen trabajo, pero todavía están muy jóvenes, les falta un poco de experiencia. Pero bueno, sí, cuando hay algo del Madrid o del Barcelona, hay que verlo, sí. Desde el punto de vista del marketing, ¿tú qué dirías? ¿De 1 a 10 ya bon marketing así o no? No, esto está espectacular. O sea, tú sabes que era un mundo que yo desconocía, que comencé a conocer a través de Nexa y de lo que... Sidonia. Y de lo que... Claro, pues antes de que Cristian comenzara a tener el programa, comenzamos a hablar de todo este mundo, de todo lo que podía haber atrás. Nos habíamos reunido con Cristian, nos habíamos reunido con el propio Jaume. Y claro, a mí se me pusieron los ojos porque... yo tengo todavía esa mentalidad retrógrada antigua de los videojueguitos, ¿no? Y todas estas cosas, ¿no? Es un mundo enorme que en lo personal desconocía, no entendía, pero que ahora conozco un poco más y comienzo a entender mejor. Entonces, desde el punto de vista de innovación, más allá del marketing como tal, todo lo que significa tener un espacio como este en un centro comercial, que es el único que está desde Ondara hasta Alicante, sin duda alguna es un privilegio y una apuesta extraordinaria, que todo hay que decirlo. La propuesta vino de Oasis Gaming, pero el centro comercial también ha dado todas las facilidades en ese sentido para que se pudieran instalar y que tuviesen este emprendimiento de la mejor manera posible. Como marketing, absolutamente complacido, hemos intentado brindar todas las facilidades que puedan para que esto sea una realidad y nada, ya después nos queda ponernos a jugar. Te ha quedado un discurso muy político, pero bueno, es bien. Ya, bueno, pero es que la pregunta también era política. Sí, un poco... Bueno, no sé, li diré als guionistes a veure que es posen a treballar. Molt bé, sí, que... Bueno. M'agradaria acabar fent dues coses. La primera, tu que eres fidel seguidor del Real Madrid, com es diu este presentador de la Liga que està tot el dia mirant a càmera quan fa entrevistes? Segur que te ve de la Liga, que estava en el Chiringuito abans. Edu Aguirre. Edu Aguirre. M'agradaria acabar la entrevista rotllo Edu Aguirre. És en plan, mirant a càmera, però mentre que l'entrevista respon. O sigui, tu, conta'm, per exemple, que has desdejunat este matí i jo miro a càmera.
Vale, bueno, Josa, un placer haber estado en los micrófonos de Nexa una vez más contigo, ya que lamentablemente no puedo estar en el día a día, pero que es un verdadero privilegio contar con una emisora. Se fa complicat mirar a cámara mentre que... Sí, es raro, pero bueno... ¿Sabes lo que pasa? Que creo que la cámara de él, o que él maneja, tiene la pantalla, entonces para verse él. Ah, claro, es com si estiguera mirant la de baix, ¿no? Bueno, exacto, pero nosotros Vale. abajo, él la tendrá ahí de frente y por eso, claro, tiene que verse mejor, ¿no? Claro. Vale, perfecte. Pues no res, moltíssimes gràcies, Valentín. I bueno, el Mundial per Nexa i per Futbol Living, ¿no? Ahí estaremos tratando de comentar la mayor cantidad de partidos posibles. Yo lo de las 8 de la tarde prácticamente todos con absoluta seguridad. Y bueno, ojo que se vienen sorpresas, ahora en Nexa, en el centro comercial con respecto a eso. Vamos a ver si podemos adelantar algo la semana que viene. La exclusiva la tendrá Nexa. Hombre, estaría bueno. Claro. I després, però, l'última de totes. Tema Mundial ja ho hem passat, però hi haurà alguna sorpresa rollo gamer aquí? Hasta aquí puedo leer. Hasta aquí podemos leer. La semana que viene es Black Friday. Vamos a concentrar en el Black Friday como centro comercial. Pero estén muy atentos a las publicaciones tanto de Oasis Gaming como del Centro Comercial La Marina. Porque... La promoción. Sí, porque aquí tenemos unas pantallas súper bonitas que a veces sale un tal FIFA 23. Hasta ahí puedo decir. Se viene caliente la cosa. Va a estar muy interesante, sí. Moltíssimes gràcies, Valentín Finaviedo, director d'operacions. A tu. Podries acabar en alguna paraula en valencià i tot això, per exemple? I tot això, moltes gràcies a tots vosaltres per aquesta oportunitat de parlar amb tu. Però espera, i rotllo Edu Aguirre, i en això acabem. Joder, hasta ahí no llego. Vale. Parlar amb tu en aquesta conversació molt interessant i nada, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a Valentín, que estava ahí en nosaltres, i així continuem. Nosaltres, a veure si podem parlar en alguna persona més que s'apropi. Clar, el micro inalàmbric no és, dona fins on es dona, i després estàs cascos que també donen fins que on donen. Però bueno, bàsicament estem on estem. On estem i com estem. 683 40 78 98, 683 40 78 98, ahí és el lloc per el qual podeu posar-vos en contacte amb nosaltres i per ahí estem, 683 40 78 98. Recordeu que estem en YouTube, en Facebook, en Instagram, en Twitch, en Twitter, en Instagram, en TikTok, en tots els puestos, en Grindr i també en Tinder. I ara l'Illa Nexa també en TikTok, de la mà d'Alibi, que està fent vídeos i cosetes i tal, que de seguida aneu a veure. Bé, anem a veure si podem parlar en alguna persona més. És difícil perquè no es podem manejar molt i haurem de fer rotllo una miqueta com si estiguérem al programa, demanar a alguna persona que s'arribi a apropar, però sembla que hi ha alguna persona ja que està provant el tema dels videojocs, que ja estan provant les cosetes. Mira, si anem a fer així, fem una miqueta així en la càmera, esteu veient a les persones que estan jugant ja en aquest fons, en aquesta zona gamer, els tenim ahí asseguts, vale? I ahí tot, i fins ahí tot. Bueno, pues jo crec que així, sí, tenint en compte l'hora que és, podem posar el punt i final al programa d'avui. Ai, mira, veig gent interessant, però bueno, no passa res. Moltíssimes gràcies a totes les persones que heu estat a l'altre costat i des d'ací, des del Centre Comercial de la Marina Finestrat, des d'Oasis Gaming, el primer centre de formació gaming de la comunitat valenciana en un centre comercial. Ens acomiadem. Moltes gràcies a totes les persones que heu estat a l'altre costat i no res, una abraçada molt forta per a vosaltres i principalment per a totes les persones que han fet possible este programa des d'ací, des d'Oasis Gaming. Vinga, adeu. Nosaltres continuem. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Paella congelada, falleres de cartró, aula rara de cremar, gomina i processó. Saluda al senyoret, escola de retorns, el sant a passejar, un beso y una flor, nos vamos a forrar, un fin de Benidorm.